a totes. Ben... Sí. Bon dia a tots i a totes. Benvingut a la novena jornada de monitors artístics de centres penitenciaris. Eh, jo faré una presentació molt breu, després us donaré la paraula al cap de servei. Només dir que habitualment quan arriba la jornada de monitors artístics eh, sempre se'm ve al cap una anècdota que jo eh, sempre l'explico. Aquí va haver una persona que es deia eh, Sandra Sanz, que va fer una tesi doctoral sobre comunitat de pràctica, va estar treballant 10 anys, una dècada, en la tesi doctoral, i quan ja estava perduda, perduda, és que jo estic reflexionant sobre comunitat de pràctica, he sentit parlar que en el Departament de Justícia tenia comunitat de pràctica, per què no deixeu entrar al Departament i entrevisto a les persones, les parlo amb elles, miro el que fan, ja era, és professora de la, de la UOC, està treballant en, en estudis de comunicació, difusió, Eh, pedagogia té un, un volum d'activitat. Efectivament, va estar treballant més de dos anys eh, fent entrevistes, visites, eh, va acabar la tesi doctoral, la va acabar i la va venir a presentar aquí. I estava aquí presentant la tesi doctoral, estava a la sala d'actes plena i va dir Jesús, jo he de ser clar en tu i amb vosaltres, vosaltres no teniu comunitat de pràctica. El que teniu són grups de treball. I l'he de dir perquè vull ser sincer a, a mi mateix. Estava aquí assegut. Però, Sandra, por favor, com me haces esto? Que hemos, hemos abierto... Auténtica, eh? Jo no me caso con nadie. ella, i jo... I durant molt de temps jo he estat molt enfadat, molt empipat, molt empipat amb ella perquè pensava que havia estat una persona ingrata i que, si més no, per la cosa semàntica, no es posa en evidència en tot el tema. Però en el temps he pensat sobre el tema i dic, tenia raó, tenia raó ella. Nosaltres, portat per la necessitat de que els grups fossin eficients, l'havíem posat una mena de mandat perquè fessin i lliurables, eh, les directrius de la direcció havien de ser clares, la supervivència de les comunitats de pràctica en l'entorn administratiu passen a ser grups de treball, a la qual cosa, en el temps, diem, sí, potser tingui raó, és eh, una discussió acadèmica, però ella deia, i ve el cas, l'única cosa que admitiré, com a molt, que els monitors artístics són una protocomunitat. Què és això d'una protocomunitat? Ella tenia la intuïció de que havia alguna cosa en monitors artístic i sempre que en parlem de la millor èxit de comunitat de pràctica en l'àmbit del Departament de Justícia que ja porté una dèca, sempre surt, sempre surt monitors artístic. Per què? perquè heu interpretat com en el seu dia es va dir que havien de ser les comunitats de pràctica el que havien de fer. Persones que amen la seva professió, que estimen la seva activitat, que la interacció és productiva, és rica i que poden aportar entre tots moltes més coses. I el coneixement s'acaba enriquint i això acaba després, com és natural, s'acaba convertint en un benefici a l'organització, però no és la primera, no és la primera. Nosaltres dèiem, principi, que fan els monitors artístics amb tanta interacció, tanta conversa, n'hi ha una mena de halo quan arribes a la, al seu aula on ha estat treballant i la producció no acaba de sortir no, no és la raó principal de les comunitats de pràctica, la raó comuni, principal és aprendre tots de tots, que era el que feia la comunitat de pràctica vostra i és el que continueu fent. I després, efectivament, i aquí he vist ara la que és la tercera vegada que em ve, la, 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 el nivell de reflexió aplicat que esteu fent. Fantàstic. Trobar una persona en aquesta sinergia de coneixement intern i coneixement extern que pugui produir, que pugui fer coses d'aquest nivell, és que la Sandra Sanz hauria de venir una altra vegada i dir, tenia raó en el de protocomunitat, però ja no és protocomunitat, és una comunitat ben consolidada i del de que podem dir, no a nivell català o a nivell, a nivell mundial d'experiències aplicades en administració, grups de treball que tinguin aquesta vibració de creure en el que fan i aportar coses per millorar les persones i l'organització, monitors artístics. A la qual cosa, jo ja acabo, de dir, jo agraït que continuï la vida, la bona vida de la, de la comunitat, ja estem en la novena, tant de bo el proper any en els projectes que teniu aquest any i el proper, acabant aquesta, acabant, en una en un nivell eh, elevat de, de la dècada, que ja pensaré en alguna cosa, i agrair efectivament el suport de, des de la direcció, que en moments complicats estaven dubtosos de, i al final doncs, hem fet tots, hem fet bondar tots, des del CEC, des del monitor, des de la... i en aquesta sinergia són molt productives. Moltes gràcies. Aquella sensació que eh, dius, no sé per què, és perquè som protocomunitat, ves per on quina cosa més més xula. Eh, quan preparaven eh, el, el tema amb el, amb el Xavi, li donaven voltes què destacar de les, de les comunitats, de la feina i tot el material que s'ha anat produint, tots els projectes que, que ho ha tirant endavant, tot allò que, que s'ha anat fent durant aquests anys, tot el tema de les exposicions i l'oportunitat que hi ha de difondre eh, a través dels espais que el CECFE pues, eh, ens deixa i ens, eh, ens posa a la nostra disposició per, per fer les exposicions del material que, que es va confeccionant i que es va elaborant, eh, tota aquella producció des del punt de vista també de, de comunitat, de productes que elaboreu des del perfil professional, de que ara compartir, millorar, establir formes de treball col·laboratiu, a eh, la possibilitat i l'element d'engrescar-vos de cara al projecte vinent que, que tenim amb la, amb la Meri de la, de la propera exposició que, que s'ha de fer. I hi havia coses molt, molt xules de cara a, destacar i a remarcar en aquesta, en aquesta ocasió per dir, però va haver una que directament em va dir això és el que aquest any s'ha de destacar en aquesta comunitat. I això em configura i em confirma la idea de que la... Com es deia? La... No, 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 la protocomunitat no, això sí que m'ha quedat molt clar. La, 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 professora que, que va dir lo de la protocomunitat, la Sandra, la Sandra Sanz estava equivocada. No sou una protocomunitat, sou una comunitat. Una comunitat que, que es preocupa per aprendre, una comunitat que es preocupa per tenir cura de les persones que tenim amb els centres que es preocupa per donar el millor de si davant d'aquelles persones que estan ingressades en els centres. Però aquest any m'heu demostrat que hi ha una cosa per sobre de tot això, i és que a més de tenir cura i ajudar les persones que tenim en els centres, teniu cura de vosaltres mateixos. Sou una comunitat que es preocupa pels companys, una comunitat que reconeix moments difícils i que fa reconeixements de persones que ara no ens acompanyen. I és el reconeixement que en aquesta jornada de vosaltres mateixos, a partir de vosaltres, dels professionals que integreu la comunitat, feu un reconeixement amb una companya que físicament no la tenim aquí, però que avui està amb tots nosaltres, la Glòria, la família que tenim aquí, que ens acompanya i que ha volgut sumar-se amb tots vosaltres a aquest, a aquest acte. I això crec que posa molt per sobre el valor, eh, el plus que heu mostrat en totes aquelles altres coses que es puguin destacar, que us deia abans. S'ha fet aquella transformació, no sou un grup de treball, sou una comunitat, una comunitat que us preocupeu pels altres i us preocupeu per vosaltres mateixos, per cuidar-vos, per unir, per juntar, per donar-vos coratge, per sentir-vos acompanyats sent una comunitat, sent un grup petit dintre d'una macro, macro institució com la que estem. Crec que avui i en aquest moment el que s'ha de reforçar i la idea que ha de quedar clara és això. Moltes gràcies, us animo, us acompanyo i esperem que aquest, aquest sentiment vagi creixent i que es vagi enfortint i que aquesta idea es pugui transmetre cap a altres grups que han de fer aquest camí de grup a proto i realment a una comunitat com la que sou vosaltres. Moltes gràcies, moltes gràcies a la família de la Glòria per estar aquí amb nosaltres, per voler fer s present també en aquest reconeixement que la comunitat, que els companys, directament els companys, fan amb aquesta professional que, que ha estat amb nosaltres i amb la persona que és la, la Glòria. Moltes gràcies.